Aquesta segona sessió, jo us demanaria a tots els ponents d'aquesta segona sessió que, donat que anem 10 minuts tard ja, sisplau, que ho rebaixarem a 4 minuts. Per tant, el primer ponent... Sí, haureu d'esprindar una mica, la cosa està molt malament i tenim feina. Tecnogeo, sisplau, eines de resiliència. Bé, hola de nou. Bé, hola de nou. En aquesta segona exposició parlarem d'eines de resiliència aplicades a la gestió urbana. Hem participat en uns projectes amb la Gerència d'Infraestructures, Ecologia Urbana i Mobilitat dins del programa de resiliència, que la resiliència aplicada a la ciutat seria la capacitat de resistir-se als impactes i continuar donant serveis. Llavors, dins d'aquest programa de resiliència hem participat en el projecte Situation Room. Situation Room és una plataforma que integra dades de cartografia base, dades de serveis. En definitiva, és una plataforma a la que podem accedir i podem conèixer l'estat de la ciutat. Llavors, dins d'aquesta plataforma es contemplen diferents perfils. Nosaltres hem participat també amb la càrrega d'informació en aquestes dades, no només la càrrega, sinó el disseny dels mètodes d'actualització d'aquesta informació, les diferents xarxes d'infraestructures de la ciutat. I una altra part de la col·laboració en aquest projecte ha sigut desenvolupar eines per a dins del Situation Room. Un dels perfils que hi ha al Situation Room és la central d'operacions, que és la central on es reben totes les incidències de la ciutat i a partir d'aquí es van gestionant amb el seu sistema de gestió d'incidències. Llavors, nosaltres hem desenvolupat un visor que veieu aquí projectat al Video Wall. És una eina que l'hem dissenyat especialment per a ells i des d'on poden controlar quan ha entrat una incidència nova i encara no s'ha assignat a cap operador per a d'aquesta manera controlar quantes incidències hi ha obertes de cada operador i poder gestionar aquesta informació des del mapa. I a més això ens estem integrant amb el sistema de gestió d'incidències, que és l'IRIS, per a que puguen també accedir al sistema i poder gestionar-la. Una altra de les col·laboracions i dels projectes que us volíem ensenyar és, en aquest cas, ja no és per a gestionar la ciutat, sinó és per a informar la ciutadania dins del portal d'autosuficiència energètica. És una campanya que posa a disposició dels ciutadans dues eines, el mapa de recursos energètics i l'assessor energètic. Llavors, nosaltres hem participat en el desenvolupament del visor de recursos energètics, que us convido a que pugueu entrar i visualitzar-lo, i aquí hem participat tant amb el desenvolupament com amb la cuina de les dades, utilitzant, entre altres, Geomedia i Erdas Imagine. Llavors, en aquest visor tenim 3 mapes que ens donen una idea del recurs per cada coberta d'edifici. Per a solar tèrmica i solar fotovoltaica tenim en compte el recurs de la llum solar i la superfície, i per al mapa de mini-eòlic partíem d'unes dades que ens donaven per a cada punt unes hores de vent a una determinada velocitat. Llavors, amb aquestes dades les podem precuinar i podem informar al ciutadà de la possibilitat de realitzar una instal·lació energètica i d'uns càlculs aproximatius de l'energia que poden generar i de l'estalvi que pot suposar. De manera que poden entrar al visor, cercar i localitzar la seva coberta i obtenir una sèrie d'informació que ha estat, definida per l'Agència d'Energia de l'Ajuntament de Barcelona. I això és tot. Ens podeu visitar a Smart City la propera setmana. Gràcies.